Encetem nou any i una vegada més continuem parlant de l'alimentació saludable i ho fem amb la nostra nutricionista, Clàudia Presas. Bon dia, bon any. Bon dia, Mercè, com estem? Doncs amb moltes ganes de continuar compartint amb tu tots aquests temes, que sobretot és un dels puntals quan comencem un nou any, no? Que és un dels propòsits no, aquest any ja faig el canvi d'alimentació, tinc cura de la meva salut i bé, aquest és un dels propòsits que diem, però mica en mica i segons com ho fem pot ser que es vagi esvaint, no? Aquesta proposta, que en un bon principi és el que voldríem, però no sempre és fàcil. I com ens agrada, 100%. com ens agrada parlar de bona alimentació, doncs què ens proposes avui, Clàudia, per aquest 2025? Doncs avui explorarem la interacció entre nutrients. És veritat que les consultes de nutrició al gener, Mercè, s'omplen perquè tothom té el propòsit de menjar millor, recuperar la línia que potser s'ha perdut durant el desembre, per al Nadal, però realment és saludable, sempre ho diguem a tots els episodis, però avui explorarem millor la interacció entre nutrients, entre proteïnes, lípids, vitamines, minerals, hidrats de carboni i aigua, i parlarem d'alguna paraulota com la biodisponibilitat dels aliments i el poder de la combinació d'ells. De fet, també és un dels punts clau, no?, per mantenir aquesta alimentació saludable i cuidar-nos. Sí, al final la combinació és molt més important del que ens pensem. No només és el que estem menjant, sinó quin és el nostre plat, quina recepta estem fent i com combinem aquests nutrients i aliments dins del plat i dins del dia a dia. Doncs anem per al tema d'avui, que com bé deies és el poder de la combinació, no, explorant la interacció entre els nutrients. Com interactuen aquests nutrients, Clàudia? Els nutrients poden interactuar de dues maneres. Una seria augmentant aquesta absorció d'un o diversos nutrients i l'altra seria inhibint o disminuint aquesta absorció d'un també o diversos nutrients. I llavors hem de recalcar també que aquestes interaccions no sempre es donen de la mateixa manera, és a dir, aquí no és matemàtica pura, sinó que depèn una miqueta d'una llarga llista de factors que determinen aquesta biodisponibilitat dels nutrients. Poden ser factors dietètics, la quantitat que portem de cada nutrient, la forma química de com es troben i un llarg etc. Ho anirem explorant en aquest capítol. Fantàstic. Ens has parlat d'aquesta paraulota que deies una mica estranya, no?, perquè potser no estem massa acostumats a escoltar-la, que és la biodisponibilitat. Quina seria la seva definició? La biodisponibilitat seria, ho entenem com aquesta capacitat que tenim per absorbir o per utilitzar el nutrient dins de l'organisme. És a dir, aquesta capacitat d'utilitzar-lo, aquest compost. Llavors, la problemàtica és que no sempre és la mateixa. Llavors, es pot alterar, depenent de com ho cuinem, depenent de si l'aliment ve d'origen animal o vegetal, depenent de la forma química del propi nutrient, si és orgànica, si és inorgànica. Hi ha diferents factors. I quins serien precisament aquests factors que comentaves que poden alterar aquesta biodisponibilitat? Hi hauria la interacció amb altres ingredients i també amb altres nutrients, és a dir, dintre del mateix aliment o dins d'una recepta. És a dir, no és el mateix menjar una poma que menjar una poma amb formatge, no? Perquè hi haurà interacció per els mateixos nutrients de la poma i si és la segona opció hi haurà interacció entre els nutrients de la poma i els nutrients del formatge. Llavors aquí, depenent de quines combinacions fem, és important. Un altre tema és si prenem medicaments. Per exemple, si es pren antibiòtics, doncs pot disminuir l'assimilació del zinc, per exemple. També depèn molt de la persona, perquè depenent de com tinguem la mucosa digestiva, es pot reduir, per exemple, la segregació de l'àcid de l'estómac i això pot dificultar, per exemple, l'assimilació de la vitamina B12.
També depèn de si estem en època de creixement o si hi ha, per exemple, lactància. Aquí, normalment, quan hi ha època de creixement o la lactància, s'assimila molt millor els nutrients. A nivell fisiològic, és a dir, no és que la persona faci alguna cosa per assimilar-ho millor, sinó que ja la naturalesa és sàvia i sap que en èpoques de creixement i de lactància doncs, es necessiten majors requeriments de nutrients i de per si s'assimilen millor, no? I també hi ha patologies, com per exemple l'Helicobacter pylori, o per exemple si hi ha úlceres o hi ha gastritis, això també afecta aquesta biodisponibilitat, per exemple, de la vitamina B12. Hi ha altres factors, és a dir, l'edat, el sexe, el nivell d'activitat física, també poden influir, evidentment. I l'estrès? L'estrès també en seria un, exacte. Sí, és que al final Tot és el acaba que dèiem, influint. Sí, acaba influint, no sempre és una fórmula matemàtica. Clàudia, com podríem augmentar l'absorció de ferro? Sí, el ferro és un dels aliments que a molta gent li preocupa perquè al final moltes persones al llarg de la seva vida han tingut anèmia ferropènica i la biodisponibilitat del ferro acaba sent rellevant a la seva vida. Primer de tot seria augmentar els aliments rics en ferro, és a dir, les llegums, la carn si se'n menja, les ostres, el salmó, els ous, la tonyina, cereals, fruites deshidratades, tot això menjar-ne setmanalment. I el ferro de per si hem de tenir en compte que pot provenir de fonts animals, que seria el ferro hemo, i un altre que seria el ferro no hemo, que seria procedent de fonts vegetals. Llavors, això també ho hem de tenir en compte perquè el ferro hemo sol estar més biodisponible que el vegetal. Això no vol dir que no només hem de menjar l'animal, sinó que també n'hem de menjar de vegetal, però hem de tenir en compte que un és més biodisponible que l'altre. I com podrem combinar els aliments rics en ferro per augmentar precisament aquesta biodisponibilitat? Un seria, és a dir, que els aliments siguin rics en proteïna. Això ja augmenta la biodisponibilitat del ferro no hemo, és a dir, la carn, el peix i els ous, pel fet de que tinguin proteïna, ja fa que s'absorbeixi més aquest ferro d'aquests aliments. Un altre seria que afegim en el nostre plat, quan mengem aquest tipus d'aliments, vitamina C, en forma de pebrot, el pebrot verd també, no només el vermell, les taronges, les maduixes, la llimona, el kiwi, una mica de vinagre, tot això fa que s'absorbeixi molt més bé. Si té fructosa, l'aliment, com la fruita, per exemple, en el cas de les taronges o les maduixes, aquí també s'absorbeix encara més. Quan hi ha cobre en els aliments, com les llegums o amb algues o en cereals integrals o fruits secs, encara més. Per tant, si mengem, per exemple, un plat de llenties amb pebrot verd i, a més, mengem una taronja de postres, aquí ja estem al 100%, no? Perquè al posar diferents aliments de vitamina C, al posar-hi fructosa, al posar-hi proteïna, al posar-hi cobre, és a dir, que estem tocant diversos pals dins d'una mateixa biodisponibilitat o dins d'aquesta absorció. I si té vitamina A i betacarotens, també augmentem aquesta biodisponibilitat del ferro no hemo, per tant, també ens interessa que hi hagi, doncs, per exemple, el peix, els ous, els làctics, la pastanaga, la carbassa, el mango, l'albricoc, tots aquests doncs, tindríem un aport de vitamina A. Per tant, absorbiríem molt millor aquest ferro. Si posem àcid, sí, també. És a dir, un medi àcid, com pot ser el vinagre que comentàvem abans. I els aliments fermentats també ho augmentarien. Fantàstic. Quins serien els aliments que hauríem d'evitar per no reduir l'absorció de ferro? Aquí serien els rics en fitats, que serien els fruits secs i els cereals integrals, poden reduir, que aquí va en contraindicació amb altres coses que hem dit, no? Els oxalats, que serien els de fulla verda, com els espinacs i les bledes, també ho disminuirien. O la remolatxa o la xocolata. Els tanins també, per tant, per exemple, el vi, el te, el cafè, per exemple, quan estem en baix ferro, doncs millor que quan prenguem carn o quan prenguem llenties no ho barregem ni amb te, ni amb cafè, ni amb vi, o amb
raïm negre, per exemple, i la presència de fosfatats, que serien aquestes begudes carbonatades, tampoc. O complements de calci, és a dir, no prendre el complement de calci juntament amb el complement de ferro, perquè això també faria que s'absorbeixi pitjor el ferro. Per tant, els làctics, això seria en cas d'anèmia, És a dir, si tenim anèmia i ens prenem el ferro, doncs no prendre-ho amb un got de llet o juntament amb l'esmorzar, que a vegades hi ha gent que fem llet, perquè tindríem el cafè i la llet. Per tant, aquest ferro no s'estaria absorbint amb tanta quantitat com es podria absorbir si el prenguéssim, per exemple, amb un suc, amb una mica de taronja o amb mandarina menjada, diguéssim, o amb una miqueta de suc inclús. I amb el calci? Amb el calci també seria atacar més amb els aliments rics en calci, que poden ser els làctics fermentats, com pot ser la llet, el formatge, les sardines, els seitons també, i la col arrissada. També tindria un alt percentatge amb calci. El sèsam o el tahini, que seria aquesta pasta de sèsam, també el tindríem. Per tant, persones que estan entre els 40, els 50, els 60, que sol haver-hi més osteoporosis, sol haver-hi una disminució de la massa òssia, el calci, per exemple, i la vitamina D seria uns aliments a posar-hi més consciència i presència dins de l'alimentació. El calci, quan es combina amb vitamina D, fa que s'absorbeixi més. Per tant, l'exposició solar, o si no podem tenir exposició solar, la suplementació de vitamina D, sempre i quan a l'analítica surti deficient, també seria important. I la vitamina C aquí també tindríem una gran importància, igual que amb el ferro, és a dir, barrejar-ho amb fruites com maduixes, kiwi, taronges, amb pebrot, tot això també seria important. Ja veus que la vitamina C, tant en el ferro com en el calci, és important que barregem aquests aliments perquè això fa que s'absorbeixi molt més el calci i el ferro. I quines combinacions ens beneficia per absorbir més bé aquest calci que comentaves? Aquí tindríem Ai, és que m'has fet la mateixa pregunta, pot ser? Pot ser, en sèrio. És que... Espera. Potser m'he liat jo, No, si has contestat, doncs ja està. I si no, la saltem. Clàudia. Sí, ara seria el com evitar... quins aliments hauríem d'evitar? Vale. Espera. Sí, vale. Quins aliments hauríem d'evitar per no reduir l'absorció de calci? Serien els aliments rics en fitats, com pot ser cereals integrals, fruits secs o llegums, els que tenen oxalats també, com espinacs i bledes, i rics en grasses saturades o rics en ferro. Aquí, els que són rics en ferro i rics en calci, millor que no es barregin quan volem absorbir amb gran quantitat el calci, com poden ser llegums, carn, ostres, salmó, ous, tonyina, tots aquests que hem comentat rics en ferro, millor que no els barregem tant amb les sardines, els seitons, la col arrissada i els làctics per absorbir molt millor aquest calci. Per tant, els de ferro i els de calci, millor una miqueta més separats si volem augmentar aquesta absorció o si volem que estigui més biodisponible el calci. I com podem augmentar la biodisponibilitat de les vitamines així en general? Un seria consumir grasses, aliments grassos, que a vegades això no agrada gaire perquè la grassa se relaciona amb l'augment de pes. Sí. Però realment les grasses ens ajuden a augmentar la biodisponibilitat de vitamines, com pot ser, per exemple, menjar peix blau, l'oli d'oliva, els fruits secs, tots aquests aliments són interessants menjar-los diàriament. Evitar el consum d'alcohol també fa que se puguin augmentar o se puguin absorbir millor aquestes vitamines, sobretot liposolubles, i llavors seria evitar el consum alt en quantitats d'hidrats de carboni més simples, com poden ser més dolços, pa blanc, sucs. Tot això fa que no es pugui absorbir també aquestes vitamines com a tal a nivell general. Per tant, aquí ja tocaríem més els hàbits, no? I no tant l'aliment en si, sinó que ens hauríem de centrar en una varietat d'aliments al dia a dia que hi sigui molt, molt, molt present.
Doncs aquesta és la importància del poder de la combinació, no? Dels nutrients, i hem fet aquesta exploració entre ells amb la nostra nutricionista, Clàudia Presas, que si algú necessita més informació, que pugui contactar directament amb tu, et poden trobar a xarxes socials, et tenim a les veus del matí, ets molt activa amb diferents espais que et podem trobar, Clàudia. Llavors no tenim excuses per començar l'any amb bon peu, per exemple, és un bon pretext. Exacte. Al final, els hàbits saludables poden ser a inici d'any, a meitat d'any, a finals d'any, en qualsevol moment de l'any és una bona excusa per començar un procés nutricional, per començar a posar focus i a establir hàbits sòlids a la nostra vida, i això ho podem fer sols o acompanyats, i si ho volen fer acompanyats ja saben que em poden trobar a l'Espai Aronai a Figueres, que estaré jo encantada i amb els braços oberts de ser guia i d'acompanyar a través d'aquests hàbits i d'alimentació saludable. Moltíssimes gràcies, Clàudia Presas. Fins a la propera. Bon dia. Bon dia, adéu-siau.